Israel no podria dur a terme aquest genocidi si no fos per la complicitat d'institucions i empreses a nivell internacional i la impunitat que se li dona. Els Estats Units és el soci directe, no?, que forma part també d'aquest genocidi, però no oblidem que la Unió Europea és el principal soci econòmic d'Israel encara avui en dia. Per això, de fet, una de les demandes és que es posi fi a l'acord d'associació preferent entre la Unió Europea i Israel, perquè demostra que durant tot aquest temps, lluny de que hi hagin conseqüències o sancions cap a Israel se li ha donat un tracte preferent. I si mirem aquí, no, per exemple, l'estat espanyol ha estat comerciant, important, exportant i permetent el trànsit d'armes a Israel, que són el que faciliten i permeten que Israel pugui seguir cometent aquest genocidi contra el poble palestí. So I think what is the basic things to do as a person, as an individual, is of course the aspect of boycotts. And so when we're talking about boycott, we have the very basic consumerism boycott, which is boycotting Israeli goods, boycotting some specific companies or institutions that are involved in Israeli crimes against Palestinians. Then you have the boycotts, the academic boycott, the sport boycott, the cultural boycott, where depending where you are, if you're part of a trade unions, if you're working in cultural centers, if you're students, if you're academics, if you're athletes, you can definitely join the movement as an individual and make your voice heard. Sí, per exemple, no? A nivell català és important parlar de l'empresa israeliana minera ICL, que a part de portar dècades contaminant Catalunya i el riu Llobregat, la seva empresa matriu està involucrada en la producció de fòsfor blanc, que s'ha venut als Estats Units, i totes sabem que els Estats Units és el principal proveïdor d'armes a Israel. Recordem bombes de fòsfor blanc, que és il·legal tirar-les sobre població densament poblada, i tot i així Israel ho ha fet de forma reiterada. Llavors, ICL és una empresa que opera amb tota normalitat a Catalunya i a l'estat espanyol, i que lluny de rebre cap forma de sanció ha rebut tracte preferencial per part de la Generalitat de Catalunya. I no oblidem també altres tipus d'actors més institucionals, com la Fira de Barcelona, que és un consorci format per la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i la Cambra de Comerç de Barcelona, que acull de forma recurrent a pavellons d'Israel i també empreses que s'estan lucrant del genocidi, l'ocupació militar, l'apartheid i el colonialisme d'Israel. I no oblidem també que els ports de l'Estat s'estan fent servir com a punt estratègic per on passar vaixells involucrats en el trànsit d'armes a Israel. Això només per nombrar alguns dels actors còmplices. Yeah, I mean the Israeli war machine is also is definitely fueled by military materials, which are weapons, but also by dual-use items like steel, like fuel, like coal, that are used literally to produce or to make this military material function and being used to bombs, to kill, to shoot Palestinians. Not only in Gaza, but all over Palestine. All these corporations and institutions that are paying the different components, it's all these different corporations that are also using, for example, artificial intelligence. If you think of Microsoft, Google, Amazon, they're all making services for Israel to create cloud, to create surveillance, to being able to target Palestinian journalists directly in the home or in the tents. It's not just being able to be complicit, it's directly creating the weapons that will kill Palestinians. And this war machine is also fueled financially by financial institutions. Major banks in all over Europe are part of this war machine as well. So we also need to pressure not only corporations but also states and international organizations to basically put in place treaties, put in place laws and policies that would regulate the system of due diligence for these different corporations involved in crimes, but also make them accountable for the crimes against the people and the environment. Un altre exemple molt concret a nivell local és la Fira de Barcelona, que, com dèiem abans, s'ha convertit en un dels espais més còmplices a la ciutat de Barcelona, que tenia previst per l'Smart City World Congress un pavelló d'Israel amb empreses que hi estaven registrades. Llavors, tot i que havíem aconseguit que el Parlament de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona aprovessin mocions dient que traslladarien a la Fira que no acollís aquests pavellons, no va ser gràcies al rol de les institucions que vam aconseguir que l'Smart City World Congress no hi hagués un pavelló d'Israel.
va ser la Fira de Barcelona, veient la potència del moviment de pro-palestí a la ciutat de Barcelona, que li va dir a Israel: no podem garantir la vostra seguretat, no podem garantir que no hi haurà protestes i boicots. I va ser Israel qui va decidir retirar-se i no participar. I això ens ha de fer una idea de realment el poder que tenim la gent, el poder que té la mobilització popular i que estem fent la feina que no fan els estats i les institucions, l'hem de seguir fent per anar tallant totes aquestes complicitats mentre recordem a les institucions quines són les seves responsabilitats. So, these last 20 years, we just marked 20 years of the BDS movement. There are several wins that were achieved against companies and corporations, against institutions that are complicit. But definitely these last 2 years have seen a decreasing of mobilization and pressure, and we're reaching really a level of power and impact that we never seen before. And so if you think at the level of boycotts, let's talk about the corporation Carrefour, which is also present in the Spanish state and in Catalonia, that has been forced because of the popular boycotts in Jordan, in Oman and in Kuwait to leave the markets because of popular pressure, because of boycotts during months and months in these countries. You have also different ports. If you think of Malaysia, it has decided to close its ports to any Israeli vessels that are transporting, including military material, that are used in the genocide. So we're really reaching now a moment where states are forced, and it's important to put it that way. They are forced by the people power to impose sanctions on Israel. El moviment BDS, no? El moviment de boicot, desinversions i sancions, nascut a Palestina i una crida a nivell internacional des de fa ja 20 anys, s'inspira en els propis moviments de boicot a Palestina que hi ha hagut al llarg dels anys, també el moviment pels drets civils als Estats Units i també a Sud-àfrica, no? I va ser clau per acabar amb el règim d'apartheid a Sud-àfrica, en primer lloc la resistència del poble sud-africà, no? Que mai va deixar de lluitar, però també la pressió a nivell internacional i aïllar a Sud-àfrica per tal que el règim de Sud-àfrica es veiés forçat a canviar les seves polítiques, no? I això és el que es busca amb Israel. El que es busca és que hi hagin conseqüències, que hi hagin sancions per la seva sistemàtica vulneració de drets humans contra el poble palestí. I el cas de Sud-àfrica demostra que aïllar a un estat per tal que hi hagin conseqüències pot generar els canvis polítics que exigeix la societat civil. Però la realitat és que Israel està més aïllat que mai. La realitat és que ara qui està obertament recolzant Israel a nivell internacional són les forces de l'extrema dreta, no? Llavors això ens indica que el que estem fent funciona i que hem de seguir-nos organitzant per aïllar Israel, perquè hi hagin conseqüències al seu colonialisme, al seu genocidi, a la seva ocupació militar, al seu apartheid contra el poble palestí, perquè realment hi pugui haver una Palestina lliure del riu fins al mar i on el poble palestí pugui viure en llibertat i en dignitat a les seves terres. Israel is not only a threat for Palestinians, Israel is a threat for humanity and put in danger the whole multilateral system based on international law. And so for peace and security, for the well-being of everyone, we need to make sure that the impunity of the Israel apartheid settled colonial illegal occupation and genocide regime ends as soon as possible. So the BDS movement is a integral part of the Palestinian liberation struggle. And it's the part that speaks to the people in the world. It's directly speaking to the international solidarity movement. And so for people, it's a way to directly be in solidarity, but not just sloganeering or not just marching, which are important. I mean, marches are very important, but which is also very important is to being able to act directly to the complicity of states, of our institution, of our corporation with Israeli crimes, with the Israeli apartheid, settler colonial and illegal occupation system imposed over Palestinians for more than 7 decades.